Hola companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui, companys, us vinc a presentar un dels pisos que ens acaba d'entrar d'uns clients molt especials, companys nostres d'aquí d'Arquitect 360. Us comento, tenim uns propietaris amb un piset que el van reformar, fixeu-vos que xulo, van deixar aquest pis. És un pis 3 habitacions, estem parlant amb un edifici que han arreglat el que és la façana de davant. Tenim aquí a mà dreta quarto de bany, un segon que us obro llums, plat de dutxa molt majo, tenim una habitació que és aquesta d'aquí, carpinteria està canviada, tenim habitació principal que és aquesta, amb la llumeta, l'armari guapíssim, i trobem aquesta altra habitació que és una habitació doble tranquil·lament. Doncs bé, companys, aquest piset està per davall de 80.000 euros. Per saber l'import exacte ens hauríeu de fer una trucada al 973 10 22 86 o mirar la nostra web www.arquitect360 i us invito i us comento de que es troba a la part del secà de Sant Pere, justament a la part principal, diguéssim. No entreu massa cap al fons, no. Possibilitat de plaça de pàrquing no n'hi ha, però sí que tenim aquí una petita galeria que és on tenim la caldera, i us invito a que ens demaneu tota la informació i us ho mireu. Quan necessiteu qualsevol coseta respecte a compraventa d'immobles, ja ho sabeu, compteu amb nosaltres, ens veiem aviat, un saludo.